És una societat la nostra que accentua molt el sentir. Has de sentir adrenalina, has de sentir impressions, has de sentir, què sé jo, no? Emocions fortes, diem, pugi al Dragon Khan i veurà què sent, però en canvi és una societat que no estimula gens el pensar. A veure, per les autopistes del pensament s'ha creat una idea de felicitat molt falsa, que té a veure amb el consum, té a veure amb l'èxit, té a veure amb l'egolatria, té a veure amb ser jove, té a veure amb tenir molts béns, té a veure amb tenir molts likes. La crisi és una oportunitat per créixer. La crisi ningú la vol. Ni la crisi de parella, ni la crisi empresarial, ni la crisi acadèmica, ni la crisi de sentit, ni la crisi de fe. Ningú la vol, però les crisis arriben.